tinc la sensació que vosaltres també heu hagut de riure molt amb alguna anècdota que us hagi passat allà fent l'obra. Hi havia dos iaies dormint, però pierna Què suelta, dius? eh? I roncaven o no? Perquè la funció de les 5 és La del diumenge, és público canelón, que dic jo. La funció de les tardes, la gent ve tipa. Els actors també venim una mica mig També tips, nosaltres també venim també una mica tips, però tenim- bueno, ho fem i ja està. Però sense cap mena de vergonya, eh? Va ser que hauria pensat, mira, ja que no he pogut fer el sofà de casa, doncs ho faig aquí, que dius, Home. espera, tampoc còmode no ho ha No de ser. és, no? Pues unes cadires. Si no vau intentar com despertar-los, jo què sé. Fent un cop. No, perquè si dormen, que dormin. Però la gent fot carcajada tal i elles dormint, eh? Sempre quan Sí. hagin pagat, doncs escolta. A mi el que sempre em fa gràcia és que sempre que vas al teatre hi ha un riure de cotorra, Ai, això és meravellós, però... Clar. però despista el personal, No, però també, és la gent no? que arrenca, no? És la gent que arrenca, eh? Despista el personal, però després t'hi acostumes. Com Jo que ja l'has jo sentit... la lloca la llogaria Jo cada, també cada la dia. llogaria. Sí? Sí. Creieu que Sí, fa caliu, no? Sí, perquè arrenca, arrenca. Lloques de Catalunya. Aneu a veure Cancún, us necessitem. També és cert que les comèdies necessiten, bueno, tot teatre necessita públic, no? Hi ha actors, per tant necessites algú que ho miri, necessita públic. Però hi ha espectacles que amb una persona ja és públic i la pots fer. La comèdia, no, la comèdia costa... És que és un altre personatge, el públic.